el programa despertador de 21 Radio. Bueno, Caterina Minyó, molt bon dia. Bon dia! Quin dia és avui, Caterina? Quin dia és avui? Avui és divendres! I què escrivim avui? La comarca! Quin dia és avui, quin dia és? Divendres! Què es crema avui, què es crema? La comarca! Prometo aquí, al dematí mañana en directe, prometo una secció del Cartanyà. La prometo. Una secció de lo Cartanyà. La estic prometent. Una secció Hoy, de lo te lo resumo. Cartanyà. Hoy, te lo resumo si no más. El Cartanyà. Lo Cartanyà. Resumir el Cartanyà és difícil. Primer que tot m'hauria de mirar tota sencera altra vegada i després tornar a mirar-la altra vegada i després comprendre una mica la història entre però què fots aquí, mare? Que no ho has vist, que no pots vindre aquí, com? És que cada 2 dies... A més de ficar lo Cartanyà, has ficat lo Caranya. Cada 2 dies era 5 segons lo Cartanyà cridant, 5 segons la mare del Cartanyà cridant, 5 segons lo peluquero cridant, 5 segons la dona del bar dient una racistada històrica. Bueno, tothom dia racistades històriques al Cartanyà. Coses que passen pel meu cervell. Jo flipo amb l'ametlla que no puja mai de preu. Jo flipo amb les parets veixes del mas del campanell. Jo flipo amb la guany que té un bon pagès. I això de flipar és bon senyal. I estava universal. Jove o vell, curt de gambaros, de pobre o de capital. O sigui... Vale. Com a persona que va estudiar a Lleida, juntament amb Ferran Jovani, molt bon dia, que està aquí amb nosaltres a les vies de so. Bon dia, Ferran, com estàs? A mi la ràdio me da igual. Ja no cal. Ja no té ni efecte de so, Efecte de so, ja ho diu ell directament. Ferran, que Ferran ho digui en mi, a veure si és veritat o no. Van tancar el Cartanyà per culpa de la gent de... Bueno, per culpa, per queixes de que era superofensiu per als lleidatans, etc. I a mi tots els lleidatans que vaig conèixer i van parlar del Cartanyà, Hola, bon dia. tots los encantava. Tots eren superfans del Cartanyà. Per començar no era de Lleida. Ja, però... Era com si fos de més l'interior, no? Sí, però, bueno, ja mos entenem una Però mica. no era De Ponent, de comarques de Ponent. Bueno, sí. pues és com si fes una sèrie del Delta, de l'Ebre. Ja. Però fos bona, tio, si la fan bona. No, però, per exemple, a la gent de nosaltres que som de Roquetes, Sí. o Caterina de Xerta, no? I és com si... saps? Ja, no, però... Ja, no som molt caberos, nosaltres, per exemple. Les coses típiques que es fan al Delta, No té res festes, que veure amb el menjars i Baix Ebre. tot... Ja. Bueno, el Baix Ebre. És Baix Ebre igual, del Terra Terra, Alta, etc. O el que es fa a Roquetes ja no és igual. Sí. O la mateixa manera de parlar és diferent, Sí. per molt pareguda que sigui. I els costums, també, Però, si fes una sèrie tan bona com el Cartanyà... És que era molt bona, pues, tio. No, pues te la faries teua. És que era boníssima. I no se'n ria del... Bueno, potser sí, a vegades sí, però no se'n ria del rotllo mira que tontos lo Cartanyà, quins personatges més estúpids que hi ha. És que eren tots pobres. Això t'anava a dir. Sí, exacte, saps? I el guió estava molt ben fet, també. Bueno, ja... Fa temps que no la ve, aquesta sèrie. Ja parlarem de Cartanyà, no se'n la puc Bueno, veure. si parlant de sèries, no?, i de cançons... Sí, a veure, sí. Molt bé, Jo... Ferran. Vale. Què veu amb lligat, això? Yo ahora me desaparezco. No te desapareix. No, que tu també has de comentar. Mira. Bueno, Caterina Vinyó, què tenim avui per al dematí mañana? Pues avui, Joan, ja que hem començat tan nostàlgics, Això t'anava a dir, nostàlgia pura i dura. anem a reaccionar als openings o cançons d'inici de dibuixos animats, com ho vulgueu dir, d'animes que mos van acompanyar durant la infància als millennials i centennials. Bravo! I alguna generació més. Anem a buscar la bola de drac,
envoltada d'un Misteri és un gran secret. Anem a agafar La bola de drac entre tots els misteris el és divertit. És un món d'encís, un país encantat, on contents Tots nosaltres ara hi farem cap. Pues, com estem escoltant, comencem amb Bola de Drac. Uf, vols que t'expliqui una anècdota molt divertida que tinc en este opening, ni més ni menys que este? Vinga. Caterina i Ferran, los dos han tingut, bueno, los tres, perdó, han tingut la meravellosa sort d'estar educats i de créixer a l'Institut de Roquetes. Tinc raó? Sí, tinc raó, no? Los tres han anat a l'Institut de Roquetes. Vale. Sí, lo de sort no sé ja, però... Sí, home, sí. Però lo I estic 100% segur, Que sí, home. me podria arribar a jugar a la mà. Per Ferran estic segur, per Caterina et diria que també. Jo em jugo la teua mà també a... Vale. Que vau tindre a primer i a segon el nostre estimadíssim professor d'Educació Física, Batiste. Hombre, Jo no el vaig tindre mai. La mà! fort, eh? La Molt fort. però jo sí, jo sí. Com? No pot ser que no. Tothom té a No. primer i a segon a Batiste, no? No, jo tenia Jo Belén. tinc, A Belén, eh? No sé ni qui és, jo tinc loco. una anècdota molt bona. No de saps qui és Batista. Belén? No tinc ni idea de qui és Belén. Que fort. Mare meva. Tu, quina anècdota tens? Perquè l'anècdota que tens tu potser la sé jo. És la de... com era això? Batiste, Sí, Batiste, sí, ensenya'm-ho, no, loco, però- Batiste. Se pot explicar Pobre o home, no? no? Si la vols explicar, a mi me la va explicar mon germà, espera, perquè que torna a aparèixer. Però què passa? mon germà Llorenç i Torna Ferran a aparèixer, van hola. compartir classe durant moltíssims anys Massa. i al vestidor... Espera, tu, queda tota història. Vale, a ver. Va, però ràpid, que vull explicar la meva també. A ver, que me torno a aparecer, ¿vale? Vale, a ver, ¿cuál es Comencem per mi. cuál es- una, dos y... Hola. Vale, a ver. Uy, sube la pantalla aquí. Bueno, es igual. Hola, ¿qué tal? T'imagines que veig Dios. fora de la pantalla? Sí, quin plano Quins més... tocs i tics i tacs que té, eh? Quins És brutal. plano Però va, més dispara, feo. dispara. A veure, era l'últim dia d'educació física de la nostra vida. Oi, mare. Sí, en Batiste. Primer de Feia batxillerat. 84 anys. No, però 11 sí. O 12. 11, loco. Buah. Ve com de puny això al mig de l'estómac, Mental breakdown. Vale, ja està aquí l'anècdota. No, va. Últim dia d'educació física de la nostra vida, Sí, perquè sí. era primer de batxillerat Sí. i a segon de No el batxillerat, fas. almenys en aquell moment, no se feia educació Totalment en física. contra d'esta... O sigui... I el nostre bueno, professor ja no era Batiste. No. L'havíem tingut a l'ESO, Sí. però des de feia 2 o 3 anys el nostre profe era Maria José! Jo la vaig tindre Tampoc també. la vaig tenir. Dios, Maria Un José, aplaus, com un l'estimo. Ah, sí, a Belén la vaig tindre a batxillerat. Maria José, Ah, no, t'estimem però- un munt encara. Belén... Vale. No estem parlant de Bueno, Belén, Ara, Maria José, estem te parlant... ficaràs aquí a criticar. Estem No, parlant però- de Batiste. Sí. Vale, va. Batiste. Últim dia d'educació física de la nostra vida, mos va deixar fer el que vam voler, o sigui, jugar a futbol. Formico. I, Formico. vale, i estàvem super animadíssims i nosaltres érem de quan mos dutxàvem muntar unes juergues, de començar a cantar i tot. Ficar un banquet, Que se, no, tirar espera, el espera, i se mos banc... escoltava hasta de dalt de consergeria i tot. Cantar, cançons d'escape, bàsicament. Sí. Bueno, I què? i l'últim dia, no sé com, se mos va acudir posar los bancs, los típics bancs estos de De sentar-se per a canviar-se. els vam Sí. posar dins la dutxa Sí. i els vam ensabonar tots No. i vam jugar pues, com el pal ensabonat però el banc ensabonat. Sí. A llançar-nos en el cul a veure qui lliscava més lluny, saps? I això... I, com, sentit no, que- espera, i en un banc era poc perquè arribàvem al Claro, final i ne vam dos. palmar 2. Vale? Te puc dir una cosa? Vosaltres vau crear escola d'això, eh? Perquè nosaltres, Mare meva. quan Llorenç m'ha explicat la història, Ho vau començar nosaltres a vam fer. començar a fer-ho Torna a No, reproduir. no no. només a l'institut, sinó al vòlei també ho fèiem amb els companys d'equip. O sigui, i era el millor moment de la setmana. Bueno, la Moment de cosa és- tirar-se- Vale, no, a veure. Com va acabar la pues història del banc era ensabonat? l'últim dia, nosaltres sempre cantàvem animalades, no sé què, Maria José, no sé quantos. I a Batiste, sabíem que estava per allí, i teníem confiança que el coneixíem d'altres cursos, Sí. i li vam començar a cantar. Espera. Batiste, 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 enseñamos lo cool. Batiste, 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 enseñamos lo cool. Batiste, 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 enseñamos lo cool. I així tot el rato. I lo vam veure reflexat per l'espill d'entrada, vale? Feia Sí, un efecte, sí. i el vam veure que jo ho vaig veure jo amb els meus ulls que me mori ara mateix. Estava entrant tronxant-se de risa. Jo crec que mos hagués ensenyat el cul. Ja, és que Jo crec que sempre m'ho diu el l'hagués mateix, ensenyat, que anava a ensenyar-ho, eh? Jo crec- pensava que anaves a dir això. Vale, En plan, però quan va entrar i tal, de cop li canvia la cara perquè va veure els bancs dins de la dutxa.
la gran bronca, vosaltres ho trobeu normal, no sé què, no sé quantos, i un il·luminat... Nom i cognom? Un il·luminat que ara mateix està aquí a 21 Ràdio parlant, agafa i tira el xiste de la seva vida. No. Vosaltres vos recordeu... Bueno, és que sou molt joves, no sé quantes vegades he dit aquesta frase. Vosaltres vos recordeu que va haure tema polític i d'un rescat als bancs a Espanya per un tema que va... Bankia va quebrar la gran bronca i a mi no se m'acudís altra que tirar el xiste. Bueno, anem a rescatar Bankia. I se va riure, Batiste? No, gens. I això què té a veure amb Bola de Drac? No, absolutament res. Jo pensava que tindria alguna cosa a veure al final. No, sí que té que veure. La meva història té que veure amb Bola de Drac. Té més a veure el que us penseu, perquè he dit que cantaven moltes cançons d'escape, però després tot eren cançons d'anime. Tot era Chin-Chan, Bola de Drac, etc. Cançons que ara escoltarem. Pues la meva història era això, era que teníem a Batiste i... Batiste al principi... Vale, però... Me de sapa... Resto. Tenim a Batiste i Batiste a primer i a segon te fa fer coreografies. Ah, sí? Tinc Bueno, raó. en general, sí. Pues jo, Ho fem tots Jota i professors. Billy, bueno, els meus dos millors amics de... Sobretot, bueno, de Vale, sempre. hola, què tal? Bon dia. Hòstia, lo de la coreografia. Era dels millors moments Vale, fem una cosa. Avui parlem d'openings d'anime. Sí, jo només vull dir... Un dia parlarem només de Vale, Batiste. anècdotes d'institut. Vale. Jo només vull dir que la nostra coreografia va ser esta cançó. Va ser esta mateixa cançó. I me'n recordo que, rotllo, era anem-la a buscar i ens movíem estratègicament la bola de drac i quan era la bola de drac com que cadascú li tocava... Bueno, li tocava. S'insinuava que li tocava la bola de drac de l'altre. No. Saps? I que no, dolent. però no. Allò estava curradíssim, que me'n recordo practicant-ho a casa meva que es van enfadar amb mi, rotllo. És que Joan, tio, rotllo, jo estava allí living, rotllo, organitzant la coreografia de l'any i ells, joder, només mos fas que manasses, no sé què, a xupar-la, demà anem i ballem sense... Jo, donem-ho l'oportunitat, saps? Estava tan currat que si ara t'he dit que tinc un vídeo d'allò, me diries, per favor, que no el posi. No, està bastant currat, vam treure un 10, tio. M'ho va ficar un 10, l'únic 10. L'únic 10, tio. L'únic L'únic 10. 10. Jo vaig treure un de física L'únic 10. i nunca más. I nunca más. Nunca más. Bueno, ja està, només això. Podem passar al següent anime, Venga, Bueno, va. és lo mateix, Batiste, però... t'estimo. Bueno, ah, doncs no. No, bueno, però passem a este, va. A veure, va. Vale. Oh! Puja bé la veu, Ferran! Puja bé la veu, que no sento! I pel teu cor que m'il·lumina escapant-nos d'aquesta immensa foscor. Dóna'm la mà. 21 Ràdio, efectivament. Dios, quin temazo, loco! Quan et vaig conèixer, Bola de drac, GT, per si algú Baixa dubtava. una mica més, Joan, baixa una mica més, que encara se't veu, Més, perfecte! Dios. Saps què és el que més ràbia em fa? Que això no no és canon. Que això no és canon, literal. Bueno, però És just el que anava a dir, ara tio. una mica sí. És just el que anava a dir, que això no és canon, tio. Ara una mica canon és, però... Bueno, Quina ràbia, Però quina escolta- sèrie més bona, quina sèrie més bona. Hòstia, justament jo tio. t'he de dir que Bola de Drac justament és la cosa amb més ramificacions de la història. Ja, entre sí, totalment, entre spin-offs, videojocs, que Pel·lícules? mangas, sèries, pel·lícules. Sí, les pel·lis tampoc... Vull dir, doncs, tu ho mires... En el seu moment sí que era canon. Sí, Perquè no, en el seu però- moment realment això no ho va fer Akira Això, Toriyama. I això va ser feia- l'últim abans de Dragon Ball Super. Per no? això Akira Toriyama en teoria estava jo terminal, Sí. però no em facis dir si era Sony o... És igual, qui collons tingués los... No sé, però va tindre una idea molt bona, tio. Qui tingués els drets de l'anime va dir això dona Pastica. fucking money, Pastica. Això no pot acabar aquí. Home, claro. I van dir, Akira, volem fer això, te sembla bé? O dir, sí. Home, és que Va- és va- un serión. va dir. L'opening és brutal, és Sí. molt bo, tio. És molt bo, de I veritat. així va néixer Bola de Drac GT. Caterina, t'he de confessar M'has de confessar què? que hi han coses que em passa en los openings de la meua infància, perdó. I és que quan escolto un bon opening de la meva infància d'este que dius, buah, que bo que és.
m'entra una no sé si agressivitat, però me veig capaç de... Me veig capaç d'aixecar aquesta taula i de tirar-la contra la paret, saps? Més que agressivitat és com una eufòria, Eufòria, no? eufòria, Total. sí. És la paraula. Ara mateix jo començaria a Com una córrer agressivitat i a cridar positiva. i a cantar. Sí, totalment positiva. Que sortiries Exacte. al carrer en plan... Sí. A tu, Dóna'm la mà! tu estàs... Com era la discoteca que t'agradava tant? A la Mediterrània. Se'n A la recorda, Mediterrània. ja. Tu Calla estàs la a boca, No, Tu estàs a la Mediterrània, de sobte comença a sonar això És i molt te tornes perillós. més amunt És encara. molt perillós. No, et fan fora. Sí, no, a mi possiblement me fotrien fora, Esta no sé, però alguna de One Piece, si fiquen algun opening de One Piece, Espera, a mi espera. és probable... És que, de fet, jo... Vale, jo ara ja no vaig tant, però jo anava al gimnàs fa 2 anys bastant, I escoltaves i l'opening. quan me tocava fer el pes màxim que tenia en qualsevol exercici, jo li deia a Laureta, canvia la música. Entrava a YouTube i buscava opening tal, One Piece en català. I al drop de l'opening tan pront entrava, jo traia... Vos ho juro que traia forces d'on no n'hi ha... I no és broma, Podria aquí estar fent la broma i ho diria, vale, és una broma, jaja. No és broma, no és broma. I conduint és molt perillós, també. Perquè t'emociones... Ja veus. Oh, Jo t'emociones... conduint només escolto openings d'Attack on Titan. Sí, hosti, I... Però també és perillós, no sé què això. és més perillós. No, perillós i patriòtic. I patriòtic. Total, Que encara és més perillós. Corazones. És com, no vaig borratxo, però sóc molt patriòtic. I estic al volant, Bé, ben apagat està gaire. Anem a continuar amb més openings, si vos Vinga, sembla. va, següent. Va, següent, Anem a continuar... No, el de davant. Espera, no. En Ratma és prodigiós, no és només un, sempre en són dos. En Ratma Sempre m'ha flipat l'arreglo d'este opening. Ara és un noi i ara ja no. Vas portant pel món, passant-ho bé, no importa on. Sempre lluernant. Jo tinc moltes coses a dir sobre Ranma. Jo no sé si les vull sentir. La primera és constructiva. Sabíeu que este opening no és lo real? No? Per què no? En japonès era diferent. Este opening, és a dir, sabeu lo típic, sobretot abans, ara ja no. Abans els openings, o els animes en general, per exemple Pokémon, nosaltres no agafàvem l'anime japonès com a tal, agafàvem l'anime dels Estats Units. Vale. Hi havia O a modificacions, vegades no? de França. Però això no pot ser... Bueno, de França, vale, perquè dic... Sí, això era així. Pues a One Piece, a Estats Units, Sanji no fuma. Sanji té un xupa-xup. Claro, però perquè llavors potser ja el vam agafar de... De França. No, hi ha, O de Japó. hi ha mil coses. De França se n'agafava molt. Vale. I dels Estats Units també. Per exemple, noms de personatges. Vale. Els Pokémon és el més clar, que en japonès tenen nom japonès I nosaltres no. i als Estats Units tenen el nom que nosaltres coneixem. Exacte. Des de Charizard Hasta Squirtle, Raichu i tot, sí. Però a França Charizard igual se diu... Osuño. Saps? I a Japó és Lizardon. Liderhund de Fuego. Sí, i a Alemanya és Kaiserslautern. El dragón de Fogen. Sí, vale? Pues este opening que coneixem en català no em facis dir si ve de França, però no és l'original japonès. Sí, està editat Ho voleu escoltar, ja a que Catalunya. A veure. Tararatata, I ara us fico l'opening original. Clar, me surt en català, espera. Clar, se Japonès. treu el cap. Ojo, A veure. Ah, espera, no. Sona a Thierry Henry, està... Vale, hola, pagueu YouTube Premium, que si no us passarà això. Jo això ho he sentit, però no sabia que era de Ranma. Que, si t'hi fixes, a l'opening en japonès, les imatges que surten són d'opening. Sí. Són Claro. I ara tornem a posar-ho en català. Només són de... Era com un són mix, trossos no? de la sèrie, tio. Saps què és? Què és? És el primer episodi. El primer episodi de Ranma... Van agafar diferents imatges, Claro, no? el primer episodi de Ranma és que apareix un panda i una noia pegant-se al carrer, comença així la sèrie. Doncs van agafar el primer episodi, van fer un mix d'imatges, això és després quan arriben a la casa ja, i són tot imatges del primer episodi. Que fort. Això, que son pare tira Ranma a la piscina, és quan els ensenya a la Akane i a les germanes la transformació, el poder i tot. I això és de quan expliquen lo del poder. És el primer episodi de Ranma, com si et diuen a tu, Joan, fes-me un opening, però ràpid, Vale, dona. Ràpid, que s'emet esta nit. Dóna'm el primer episodi, Tenim corre. la cançó i només tenim el primer episodi. Fes-me un opening, vinga. Vinga.
Però bueno, Molt millor. molt millor perquè el tenim taladrat. No, des de fa tio, 50. jo- I això, mira, aquí surt la Cane, que està com lluitant en un munt de xavals allí a l'institut. Sí. Això també és el primer episodi, és quan te presenten a la Esto Cane. és el primer episodi, bàsicament, no? En sèrio? Sí, sí. Va, abans de que acabem la primera part, anem a escoltar un altre, que queden Vinga, va. 5 minuts. Menys o- mal 7 que- minuts, 7 minuts, vale. Rebecca in, because goes the vaig night. Bombate, go, tricky style. Ferran, voleu una altra anècdota molt interessant. Ràpid, Però, va. espera, que sincronitzem la música, va. Joan, bé. La meva anècdota és que a primer d'ESO vaig fer el ball de Dragon Ball. Però a segon d'ESO vaig fer la coreografia en Bobo! Te ho juro. Te ho juro, tio, te ho juro. Perquè la primera tenia que ser en grup i el segon any tenia que ser solitari. Una cosa I en jo vaig ser solitari referència, Bobo. referència a l'anime. Heu entès mai aquest anime? Vale, Perquè i- jo no. No, i gràcies a Déu, És gràcies que a Déu. en les sèries d'anime a mi Gràcies a Déu. me passa una cosa que suposo que a vosaltres també us passarà, que no sabria com comparar-ho, però un exemple tonto. Quan, per exemple, se guanya una final d'algo, de futbol, no? A nosaltres que ens agrada el futbol, tu, Caterina, potser no tant, però lo típic, el gol d'Iniesta a Stamford Bridge. Sí. Tothom com a que recordem... Fica la cançó, que és que la necessito sentir, jo la veig allí. A mi em passa que associo els animes a igual que jo la final del 2008, Sí, del sí, 2009, sí. de la Champions, recordo on la vaig veure, en qui i tot. I això què? Pues en els animes me passa, no els vaig veure, però tinc records com des d'una Sí. performance a l'institut hasta, bueno, tinc una anècdota en ton germà. Vale. Un altre. Se pot dir? Sí, va. Vale. Bueno, a veure, deixa'm pensar un eufemisme d'anar fumat com una rata. Vale. Però bueno, Mos havíem menjat uns quants bocates, com a la teva sí, madre. deixem-ho en que estudiàvem a Lleida i mos havíem demanat uns bocates. Sí, vale. I després de Un menjar-nos durum. los bocates, teníem molta risa i vam decidir començar a veure esta sèrie. Fuà. I no la vam acabar perquè llavors tu germà va deixar el pis i va Sí. deixar d'estudiar i tal, i no la vam acabar mai. Però Bueno, potser vam mirar pel- 30 episodis. Pel final que té, més val que no l'acabíem. No, però és que és el final perfecte per la sèrie, realment. Ja, sí, No sé en quin veritat, és sí. el final. El final de la sèrie és... Se pot dir, no? Alerta, Sí, alerta sí. spoiler. Spoilers, però, jolín, que fa 20 anys que va sortir esta sèrie. El final d'esta sèrie, o sigui, vale, la sèrie és un surrealisme constant, sí? O sigui, no hi ha cap capítol que no sigui surrealista, és la seva manera de ser. I l'últim capítol és l'últim de tots. Però guanyen com a un dolent L'últim poderosíssim. capítol és l'últim de tots. Estan a punt de pegar-se contra el més dolent, Bueno, sí, això era... contra el més dolent Sí. de tots. O sigui, És com lo clímax de la sèrie, El clímax de la sèrie, el màxim. moment final, allò que dius, buah, porto tota la temporada... O sigui, porto esperant per això. M'he tragat esta merda Sí. per arribar en este moment. A veure, aquí dius, a veure quin surrealisme faran servir per a matar este paio, molt que intrigada. pareix impossible de matar, no? I hi ha un monigote blanquet, que és un monigote Venga, comand. que l'odien tots i el tracten fatal. I és l'aguafiestas de la sèrie, ¿vale? Surt quan menos t'ho esperes pa guardar la fiesta. El Denka Sí. Command. Pues Denkakuman surt, a l'última, estan allà a l'última escena, al següent episodi lluitarem contra el més dolent dels dolentots. No us ho podeu perdre. Surten tots els bons i tots els dolents allí encreuats. La imatge més èpica que jo recorde i de cop surt, com es diu que es diu? Denga Command. Denkakuman No me'n recordo. en un cartell que fica «Ei, nois, però que la sèrie s'acaba avui! No hi ha més episodis!» Cancel·lat! I tots «Què?» I es va fent petita la imatge. Cancel·lat! Cancel·lat! I se fa petita tipo Looney I Tunes. no saps què passa. I s'acaba. Saps? Però se va fent petita, com a que volen sortir, i diuen, no, que s'ha cancel·lat la sèrie. Bum, I s'acaba així la sèrie. I s'acaba la nunca sèrie. más. En sèrio? Sí, bravo. No, bravo. Hòstia, és bravo. pitjor que el final de Los Serrano, això. Sí, però a Bobo li queda bé. este Sí, li final. pega. Bueno, Li sí. pega, però no. Vale, doncs anàvem fumadíssims, farts de bocates. Sí. Sí, senyor. I vam veure com 30 episodis o així, i va haure un dia que agafo a ton germà i li dic fuà, esta sèrie, sort que l'estem mirant junts, perquè m'estic rient de coses que penso,
Dios, però llavors me giro, te veig tronxar-te a tu i me quedo tranquil de veure que no estic sonat. Perquè és que ja queda escena surrealista que dius... Per què em fa gràcia? Me dona ràbia que faci tanta gràcia i dic, no puc ser tan tonto. Que és total humor absurd. No, és que jo crec que no és ni humor, és absurd. Sí. Jo recordo molt un combat que tenen que se fabriquen cada personatge que lluita, que són ell Don Pachi i l'home de gelatina, o Tennosuke, depèn de... Tokoro Tennosuke, Tokoro que tenia la veu de Tennosuke. Sanji en català. Sí. Era el doblador de Sanji. A un combat se fan los tres una nau espacial supercheta per a pegar-se, ¿vale? La de Bobo és super espectacular, la de Tennosuke és ultra mega espectacular i la de Don Pachi és una capsa de cartró. No, i se peguen durant 15 capítols. Tots... que plora i tot. A tots els hi trenquen el robot. S'acaba la baralla i l'únic que queda al peu és la caixa de cartró de Don Pachi. I la xica fa, què coi? Encara no li han trencat la nau espacial. No sé què m'ha fet més gràcia. A mi el que- Si la batalla en tal o Joan rient d'esta manera. Pues és que això era la sèrie, eh? A mi el que em feia més gràcia era el combat a llàgrima viva. Que s'obria el teatre que contaven una història supertrista i llavors, per tall, se veia el dolent tot finit. No! Quin poder! I potser la història trista potser és... No, la del pato. Sí, sí. Mon fill va anar a comprar al supermercat, va trobar-se un pato, se van fer amics i de cop no va perdre i va tornar al supermercat i li havien pres la seva que havien encomanat, saps? Los calçotets que eren un pato perquè el pato es va enamorar d'unes braguetes i ell va néixer que eren uns calçotets i la història trista era que el dolent se'ls posava al cap però que ell no era uns calçotets, ell era com ho dia, un flotador? No ho sé, és que és igual. Brutal. És que és que una guai. ràbia. Una cosa, anem a fer anem a una fer petita una pausa. pausa Sí, per favor. i continuem en més ànimes en català. Ai, Déu meu, que bo. Oh. Sí! Watching game. Bueno, estàvem parlant d'openings en català, Caterina, I justament ara està sonant el detectiu Conan. Ja, però català... Que bo que és el detectiu Conan. Bueno, ja, però... Bueno, de pues, sèries... i de Bobo Bugue. Bueno, a ver, Bobby. bueno, sí, l'anime clar. el fent en català, Sí, lo que la correcte. intro és en japonès. La intro de Bobo també és en japonès. Claro. Nando Kurewayo. El Shinichi. Bueno, que bon... Perdona, Shinichi. disculpeu-me, però jo encara estic una miqueta... És que hem rigut molt, la Sí, primera em part. rigut Ja, molt. ja. I ara toca ficar-se serios, perquè això... Bueno, algun riure sí que et traia esta sèrie. No, poc. Bueno, Però... Feia una mica de mal rotllo, però Però era xula, era estava molt ben més feta. seriosa, sí, i està molt ben feta, tio. Alguna anècdota? És que si les comentem totes no arribarem al No, final. No en tinc moltes, anècdotes en... Jo tinc una anècdota. Digues, a vegada. per favor. Sabeu que el detectiu Conan va ser el meu primer crush? Potser en exclusiva. 4 anys, però era ell. Que ara penso que turbio perquè realment era un tio més gran, saps? O sigui, Bueno, Ets una però- mica avançada, no, Caterina? què trobes? Bueno, hi ha dos tipus de persones. La gent que li agrada... Bueno, tres. Hi ha gent que li agrada la gent més gran, la gent que li agrada la gent més petita i la gent que li agrada la sua edat. I la gent que li agrada Popopo. I la gent que li agrada gent més gran En miniatura. Sí, va ser com lo detectiu Conan. Sí, o Goku a bola de drac GT, no? Molt bé, que era enano, però era Baku. Sí, Molt xula. Jo l'únic que recordo del detectiu Conan, així, a part dels 1.000 episodis o 500.000 milions que té, és que hi havia unes... Lo típic que fa episodi 1, episodi 2, i de cop, los episodis, tio... part 1, part 2, part 3, part 4... I de cop, un dia arribo ja i no sé què era el misteri de l'assassí de la ciutat de no sé què. Part 9? Dic, part 9? Sí, anàvem fent parts. En quin moment portes 9 episodis seguits en un mateix cas? Quina masterclass, quina brutalitat, tio. A mi que m'agraden estos tipus de misteris, tio. M'ha pareixer brutal cosa. que puguis exprimir un misteri 9 capítols seguits, tio. Podem parlar de que en esta sèrie ningú mai se n'adonava
que era molt raro que el Kogoro Mouri desvetllés l'assassinat dormint. O la germana de la Ran, o sigui, la filla de Kogoro. va. També, quan no estava Kogoro, Tenia que ser ella. li feia la germana. Sí, i era com... No sé, era tot molt... Perquè molt Kogoro estrany. era detectiu, no? El que passa és que era dolent. Sí, que passa que era dolentíssim, Era però un vull dir que totxo. tenia... Era molt dolent, sí. I a la més, superpatada... se despertava i era com... S'havia resolt el cas i fa... vale, Ah. molt bé. Era una mica el Mr. Satan Sí, de Bola de molt Drac, bé. no? Però Sí, en versió sí, sí, detectiu. sí. Jo esta sèrie no acabo de tindre molt clar que fos molt apta per a posar-se a les 2 del migdia. No, jo trobo que Home, tampoc. tenia assassinats bastant turbios, I les reaccions... Buah, és que estava molt guapa, esta sèrie. Ja, però... Estava molt ben feta, però potser per a crios Va, no era... parlant de sèries túrbies... Anem a... Ai, Déu meu. Vale, us puc dir una anècdota que tinc en aquesta sèrie? Vale, Rapidíssimament. Bueno, expliquem quina sèrie és. Vale, primer, espera. La meva anècdota és que No l'has entès mai. no en tinc ni idea de quina sèrie és, tio. Ah, Ja, és que hi ha vale. molta gent que no la No l'he recorda. vist mai, loco. És que ets molt jove. Soc un any més jove que Caterina, Ja, però jo sóc molt vell. Ah, Ja, però és que jo tinc germans Correcte. més grans que Ferran. Claro, llavors... amigo. I jo no tinc germans, però sóc jo el vell. Ja. Tu ets lo que... Bueno, jo tot lo que sé d'això, una Són miqueta coses és... dolentes, segur. Gràcies a mon germà que ho ficava quan tocava ficar-ho, Caterina, saps? explica'm de què va la meravellosa sèrie La que estem veritat escoltant. és que és una sèrie molt rara, Vale. com a tal, i no et sabria dir ben bé de què tracta, perquè era com molt random tot. És que... Explica-m'ho a mi, va, és jo que vull anem a entendre. veure, la gent en aquell moment era... Bueno, és que no la recordo, No Pareix l'he- epiquíssim, De gran no l'he vist mai, d'adult. El tema és que les dues noies eren, bàsicament, pues, no sé, Parella? parella o... No, és això que fan moltes sèries, ara només surt el nom, no és queer coding, vale? Però és un nom semblant, que bàsicament fan veure que les protagonistes o que un personatge que pues, és, no, però en aquest cas, per exemple, podrien ser dos noies lesbianes perfectament, Vale. però ho deixen com entreveure, però mai arriben a res. Ja, pensem perquè, que clar, com esta- que no està ben vist, Pensem que és aquesta com, sèrie és com de l'any lo que 2000 i al Japó també, que no és com aquí, Ja. però que a mi això me dona igual, és a dir, com si són parella i se diu, però que la sèrie que no entenc res de què va. No, o sigui, això no. com unes coses i unes metàfores. Sí? I a mi, Sí. a mi m'és igual, saps? Però vull entendre algo. Vull entendre. Per què el castell està del revés? Per què? No sé, jo me l'hauria de tornar a mirar per entendre de què anava. És que potser tenia un rerefons com molt profund i no l'estàvem entenent. Ja, és que érem molt petits. Claro, és que és això. El I descobri- qui és? Mai vaig entendre qui era. El descobriment de l'amor lèsbic, la sèrie. Però que a mi això me dona igual, però vull entendre perquè hi ha coses rares. No, jo no dic que mal, jo tampoc, Pues bueno, Però fa bona pinta, quan miréssiu Evangelion encara entendreu menys coses. Evangelion dona per fer una part un dia només També. d'Evangelion. Va, Vinga, següent. passem a la següent. Anem va. a passar a la següent. Hombre, Hosti, tio. Ei, col·lega, ja no sé què et passa. Tu abans eres feliç, però ara et trobo sempre molt trist i abatut. Uau. Jo no... hem passat de les dues sèries més xungues Uau. a la més blanca que Sí, hi havia hosti, a però- tot TV3. Bueno, Però- però aquí ha d'haver una mica de tot. Però l'opening, tio... Jo pega crec l'opening, que pega dins la del cor. cançó jo crec que és la Uah, més que guap. pegadiza de totes, saps? I l'opening era super guapo, tio. En lo 3D, tio, que fent coses en 3D. Clic, clic, clic. Cada cop més i millor. Uah, brutal, La tio. vida és força divertida, Ah. sense por. Endavant, demostra que ets Ole! Se pareix una mica a un opening de One Piece, la Pot melodia. Quin? El segon, crec, el de Alabasta. Però El segon? ja arribarem a One Piece. Sí, no, és que One Piece dona per a fer un... A veure, para un moment de la música, para un Les moment de la openings música. de One Piece donen per a Para un moment de fer-ne la música, una. lo segon feia... Els teus somnis perduraran sí. en les marees del temps. Perquè mentre hi hagi gent que busca la resposta en la llibertat, no moriran mai. Creu sempre... Per què, o sigui, per què ens sabem això de memòria i no som capaços de fer, per exemple, jo què sé, la declaració de la renta, tio?
que et diuen epígrafe 34 i ja, yo no sé de què m'estàs sí. hablando, amigo. Bàsicament perquè és més fàcil aprendre Qui tots els comença? openings de One Piece que no pas aprendre a fer la declaració de la renta. Ja, més que res perquè estan en un idioma que entens, i lo de la renta està en Està èlfic, està en èlfic antigu. Llenguatge de Mordor. Búlgaro. En emojis. Bueno, vols que el posi i acabem Vinga, va, abans? busca. Va ràpid, i que passem al següent. Ara i sempre creuré en el futur. M'és igual que d'això, tothom es rigui de mi. La seva llum és tan forta i brillant. Això s'assembla al que acabem d'escoltar. Jo no ho crec. M'he tirat un triple, potser, però... Sí, jo trobo que sí. La seva llum és tan forta i brillant que se m'emporta amb passió Este com es una un exemple de la euforia. Sí, Este es exemple de euforia vasto, És el meu preferit de One Piece. A mi, per a mi, el meu lo 5. Lo meu no serà temporada. Jo no m'ho Espera, prendrà t'has de buscar. ningú. Darrere els somnis anem i no ens podrà aturar res, perquè si tu estàs amb mi, jo estic amb tu. I en el país de meravelles creurem, junts el defensarem. I gairebé els atrapem, els nostres somnis i anells, tots junts haurem de lluitar. Bueno, això, que està guapo. Tu, Va, passem quins a... openings més guapos Espera. que té One Piece, tio. Va, Lo de la temporada 8 era el meu. quin era el de la Bueno, temporada? és que no va per temporades. L'opening 8, busca l'opening Bueno, 8. sí. veure. Sí, va per- Ja m'ho he entès. Va per número d'openings One Piece, Anem a posar. perquè potser en un I mateix després arco ja te posa traien el- dos openings diferents, saps? One Piece. Que és Crazy A veure. Star? A veure. No. Ah, pues no era este. No? No, Pues ara és este el teu opening. no, no Ah. era este. Pues devia ser el, no sé, el 6. I'm a crazy Però star. aquí me posa Però, que és lo 8. A veure quina Però és. no, este, One Piece, opening 8. Busca Crazy Rainbow. Pues és este. No, No, no no és és este. este. Pues Però este en també m'agrada català molt. potser se va traspapelar algun A mi número. el 3 també m'agradava molt, que era el de la... Este, lo el de la primer. illa del cel. Sí, però bueno. Crazy Rainbow, Ah, Rainbow este Star. està brutal. Sobre un cel que ens guiarà. El camí és complicat, però volar cap a demà. Mentre rigui sé que al meu costat et trobaré. Conserva el desig que tens dins el teu cor ballant. El meu crush de petit era Nami, Nami. El meu Nico Robin, sense cap tipus de dubte. però això te Jo l'anava a era dir, però, més team Nami, però des que m'he fet gran que... Crazy Rainbow Star. Des que m'he fet gran que és Usopp. Rainbow Star. Sentiment que m'accelera el cor. En lo temps, jo era de... Pues havia passat al revés que tu, Ferran. A mi m'agradava molt Nico Robin de petit, però en els anys m'he donat compte de que Nami... No, Nami. La gata ladrona és Jo des de insuperable, petita tio. hasta ara. Nami és... No, a mi m'agrada... millor. A mi el meu crush d'adult és Nico Robin. Nico Robin. No. És que Nico Robin... Buah, no. El meu crush és Per mi és Podcast Nami. the Ace, sense cap tipus de dubte. Sí, però no t'encarinyes molt No, en ell. calla la boca, calla la puta boca. A veure, què? Anem a continuar. Espera, torna... Espera, que estem en no. One Piece, no? Ah, vale. Ja que Ok. estem en una peça... Per a mi, este... en No hi sèrio, ha més One No hi ha Piece. més One Piece. No us Bueno, dic- One Piece, després ho buscarem. Que ja voleu saber, vinga. Jo trobo... Continuem. El doctor Slum! Ja està aquí, ja arriba l'Aralé. Plim, Oh, que bé poder jugar al cel, això és un amor. I sentir el parc fort, això ja no, quin horror! En la ciutat de Riu, contents. plegats a jugar i per a fer invents. Ens divertirem tots la sessió del doctor Slum. En la gran ciutat de Riu. Mai he entès què és el gatxan. No ho sé. Una cosa, però en referència a aquest anime, a mi me feia molta gràcia un altre opening que lo tenim a continuació. A veure, el poso? Sí. Ojo! Ja, però això... Puja la veu, puja la Però veu. això tècnicament no era la mateixa sèrie. No? Era un reboot, un remake. Em pensa que era el mateix. No. No, o sigui, hasta els personatges eren Claro, és diferents. que... Això era com... Pensa que la sèrie original de l'Arare... Però és que
Escoltem la lletra, per favor. Gros. És veritat, posa ser una sèrie. Clar, la sèrie original Brutal. del Dr. Slump, de l'Arare, era la sèrie que va fer Akira Toriyama abans Sí. de Bola de Drac. Sí, senyor. O sigui, és com de l'any 80, Sí, senyor. 82. I abans va tornar a fer una altra sèrie. I després de Bola de Drac i tot, van fer com un reboot. Esta sèrie igual és de 25 anys després que la primera. Que, Que és guai. que en l'animació es Claro, veu que és molt l'animació diferent. és de... L'animació és de Bola de Drac. Claro. És de Bola de Drac quan És que los per un moment cèl·lules i m'havia tal. pensat que era com Shin-Chan, però, No, però el Shin-Chan fa l'efecte invers, Sí. que comença superdefinit i cada vegada se va Sí, distorsionant més. Pues jo tinc una anècdota respecte al Dr. Slump i l'Arare que és insuperable i és que tenia una gossa, Vale. la primera gossa que vam tenir a casa, que es deia Arare. Oh, que bonic. I ara a la teva gossa li vols ficar Caterina. No, bueno. Bueno, per a contextualitzar este Sí. matí arriba Ferran i Vale, me diu que... Arare la primera gossa que vam tenir. La segona gossa, que encara la tenim, Mari Carmen. Vale. Mari Mari per als Carmen. amics, vale? Per la cançó aquella de la pegatina, era quan sonava, Sí. i Ah, pues vale. Mari Carmen. I ara ha arribat una gosseta nova a casa i li estem posant el nom. Condició, ha de ser nom de persona. I no sé com, ahir o després De la d'ahir, manera arribo més a casa gratuïta absoluta. i li dic a ma mare, pues em vaig treballar una que es diu Caterina. I, ai, la Cate, I t'ha anat del canto d'un duro que la gosseta no es digui Caterina. Ara, voleu que us ensenyi una foto? Sí. Per favor, Vale, perrete, mentrestant- perrito, Saps que ma iaia perrete, tenia un gos que es perrito. deia senyor Jaume? Senyor! Però senyor, eh? Senyor Jaume! Sir James. No Jaume, eh? Sir Vull James. dir, No Jaume. Ma Sir iaia es va senyor passar el joc. James. Sir A veure. James. Ma iaia se va passar el joc de posar James. noms de persona als gos. Una salata di frutta, James. A veure si es veu. James. Ai, que mona. Una ensalatina Clar, di és que- frutta. A veure si s'aprecia. Sí, s'està apareixent ara mateix en càmera, eh? Un Sí. perrete. Per a la Pues, gent que t'ha anat- no tingui el programa en vídeo, Espera, que us ensenyo un altre. imagineu-vos un gos Sí, Exacte. imagineu un gos molt És adorable un de gos color molt marrón, blanc i negre, sobretot de negre. tota la paleta de colors blanc-negre i, Mira. i avant. Mira, mira. Oh, Aquí. aquí sí que està xula, eh? Parlant de gos. Està com enfadada, no? Caterina, que va Està pagar Està com com aquí, ensenyant les Caterina. dents en plan de deixa'm estar. Està guapa loca com que una està aquí, cabra. Caterina. Pues t'ha anat del canto del duro que no es digui Que Caterina. guapa que està aquí, Caterina, eh? Bueno, tampoc passaria La res, setmana que ve us ho actualitzo. De moment se Vale. diu Pepita. Vale, perfecte. Ai, doncs m'agrada molt Pepita és Pepita. boníssim, eh? Pepita i Mari Carmen. Buah, són Pepita col·legues. i Mari Carmen. Són les dos abuelas que coincideixen a l'autobús, eh? Bueno, va. Pepita i Maricarmen. Continuem, va. Sí. Va, siguiente. A veure. A veure. Això era un crash raro, també, de la infància. Raro de que un crash de dalt a baix, tio. No, però no t'he dit quin personatge de tots. Ai, Déu meu, Ah. Ferran. Sakura, la caçadora de cartes. Et vull conèixer, et vull veure. Clar, és que la cançó... És una cançó molt túrbia, La cançó és realment. suggerent i és una Sí, sí, és una xiqueta. que son germà es va casar amb son pare per a que estigués feliç. Us recordeu d'això? Què? És veritat. És que és molt... És a dir, el tema de les cartes i això, vale, molt bé. El tema de les cartes però és anem, brutal, eh? anem a la subtrama. És a dir... Bueno, que també és una sèrie de fa 25 anys, vale? Sí. Si no l'heu vist, heu tingut temps o és que sou massa joves? Exacte. La Sakura vivia amb son pare i amb son germà, però sa mare s'havia mort, Sí. lo típic dels animes. Llavors, durant la sèrie t'expliquen que son germà, o sigui, per a... Joder, és que fa molts anys que la vaig veure, però son pare, com que estava en depressió i malament per la pèrdua de la mare, no? Pues, com perquè s'animés, son germà s'hi va disfressar de dona i es va tornar a casar. Hòstia. Bueno, se va tornar a casar. Rotllo, En sèrio? De van mentira, fer com però. la festa simbòlica, i això surt a la sèrie. Uau, no ho sabia. Claro, i de petit... No, jo no ho recordo, Jo això. tampoc. És de les coses més rares que he vist mai, i mira que he vist Utena i Evangelion, eh? Pues a mi m'agradava molt esta sèrie, tio. Ja, Era molt xula. Les cartes, I l'opening tot, és... com ho Et vull portava. conèixer, Sí. Et vull veure, abraçar... saludar-te. I és com... És... Però és mono, A nosaltres mos feia molta risa, anime és este està opening. guai. Perquè és que la cançó acaba dient Sento amor per tu. És com... És com... perquè... Perquè jo vull que tots dos obrim les
Sakura, crec que el lleonet t'ha rentat el cervell. La Tom Cruise no va dir ese lleonet. No era un osito. Evidentment, que era l'opal de Sakura. Mira el lleonet, que després estava mamadíssim. Sí. Ja. I el paio, i recordeu que tenia com un rival, la Sakura? Sí. Que era, no?, com si fos a Pokémon, el Gary Oak, però de Sakura. És veritat. Molt guapo. Com se diu el personatge? Molt nostàlgic, això, avui. Com se diu el personatge? No me'n recordo, que m'ho feies dir fa 25 anys. Pues, personatge rival de Sakura, tot bé a casa? Tot bé. És que era molt raro, este paio. Bueno, va, anem avançant, que si no, no ens donarà temps a tot. Este, no sé si te'n recordaste, Joan. Ets molt jove, Joan. No, tio. Cinturó negre. Tu sí que ho portes bé, fas més que bé, ets molt enrotllada. Que guapo! Bàsicament, si no ho recordo malament, la sèrie tractava d'una noia que feia judo. Correcte. I que s'havia d'enfrontar a tots els seus oponents que eren uns viejos verdes. Bàsicament... No com a les altres sèries que han vist, que no hi havia viejos verdes. Sí, jo recordo un capítol que era molt turbio. Que anava a Barcelona. No, hi havia un capítol que era molt turbio perquè sempre... la gent sempre com intentava veure la despullada per algun motiu. No com arran mai a la cana. No. La cosa és que a un capítol hi havia un que li volia fer una clau i fent-li esta clau volia treure-li el kimono. I jo penso, però quina ment perversa ha fet este anime com a tal. I la tia, clar, en plan de... La tia al final sempre ho evitava tot perquè era una crac, però... Si has de buscar un país de pervertits, no hi ha cap altre país més de pervertits que Japó. No, correcte, i punto. I ja està, no hi ha més discussió. Aquí vam aprendre la paraula Iponshonage, que era lo de com el judo fas com la clau. Iponshonage? Bueno, sí. Vinga, hosti, esta sí que era rara també. Sí. És que la cançó era... Tampoc sé quina és, És que això és anime primigenio, Sí, Fushigi Yugi, el joc misteriós. Uau, sona loquíssim, Ja, gatito. Jo, la veritat és que no recordo molta cosa A mi d'aquest esta anime. estètica, ara ja no parlo de la cançó de l'anime, m'encanta. Està molt ben feta. És que este anime mig mà, mig digital dels anys 90, de principis de... Esta estètica m'encanta. En los ulls supergrossos, però Espera, tampoc que la cançó- tant, saps? És que la cançó fa un canvi en algun moment. Ara. Llavors... Tal qual. Raríssima la sèrie en general, O sigui, Fushigi Yugi. Pues a mi esta estètica me flipa, tipo Yu Yu Hakusho, estas sèries que era... Este dibuix encara a mà, saps? Que xulo. Però modern. I els ulls, més que Estava- grans, sí, però a la vegada Sí, molt prims, petits. no sé com... M'encanta. Vinga, va, passem, que se mos acaba el Passem. temps. Hòstia, Tot l'univers i del món sencer, el més fort de tots i bon Jan també. parlant de sèrie rara. També. Ningú no et pot guanyar. Ei! Muscul, man. De tots som més forts. Que en japonès no era Musculman. I com era? No ho sé, tenia un nom super raro. Muscul, man. En japonès era... Kinnikuman. Kinnikuman. Ah, bueno, sí, volia dir home musculós. Vale, no he dit res. I hasta aquí la meva aportació. Muscul, man. Hosti. Vale, i Què més? Va, per acabar... fem-lo test i esta la deixem per acabar. Vale, és un test, he trobat un vídeo, vale, que van sonant cançons d'animes i tenim 10 segons per endevinar quin anime és. Vale, Vale? va, Vámonos. Bueno, això aquí Això és l'Aike. t'explica. M'he assustat. Tens 10 segons per endevinar els dibuixos. Rentado. Bona sort! Primer. Sailor Moon. Factos. Vale, Caterina, però tu ja has vist el vídeo? No l'he vist. Ah, vale. No l'he vist, només l'he preparat. Sailor Moon. 1-0-0. Però la intro esta és Sailor Moon. Caterina guanya. Perfecte. 1-0-0. No us guanyarà Caterina, Sí, però... fa tota la pinta del No. món. Segon. Drama. No, sí. Vamos! 1-1. No em dóna temps d'apretar els botons i pensar. Va, jo no jugo 4. Vale, va, 1-1, Caterina. Tu vas volant. Rama, però en català, que heu Tercer. après avui que... Doraemon! Doraemon! Això és el casquet volador.
És que no em dóna temps de pensar que estic aquí apretant els botons i posar la cançó. Soy Lucky Luke. A mi me surt cridar. Soy Lucky Luke. Però si jo necessito que fiquen el començament. Quart. Papi! Damunt la... Perquè si tu estàs a mi, jo Però si és la que he posat jo damunt. Ja. És que no em dóna temps de pensar. Malditos. Si comenceu a cridar i me quedo clar. Em surt cridar a mi. Va, següent. Quin temazo, loco. Cinquè. De veritat. L'hem escoltat més. Utena, és Utena. No sabia quina era, però l'havia escoltat també, sí senyor. Caterina mos està fent la pell, 3-2, si vaig guanyant jo. Caterina mos està a punt de remuntar i fer la pell. 3-2. Vinga, va. No mos donarà temps de fer tot el Temazo. vídeo, Hem d'anar despedint, però bueno, va. Bueno, va, allarguem una mica avui, va, que és un dia especial. 6è. Sense cura. Això és Defensor del bé. coneguda com a Fly, però és Dragon Quest. És la de Fly. Jo Molt no bé, l'estava d'això. Fly. És la de Fly. L'heroi que no sé què. 7è. Detectiu Conan. Ai, claro. És un altre opening, però este és millor. Caterina, no estaràs amagant alguna Que cosa? t'ho juro que no me l'he vist, T'agrada molt el detectiu Conan a tu? Home, era el Això seu crush. demostra que era el meu crush, Claro, vale? literal. Vale. 8è. Això és Yu Yu Hakusho. Sí, però no me recordo com se dia. Yu Yu Però dic Hakusho, Que eren un munt de senyors. Yu Yu Hakusho. Que sí. Els defensors del més enllà. Jo trobo que este és el millor opening d'anime. Este era el que feia així en el dit i disparava. Reikan! Això és pelea a muerte con No ve, cuchillos. no ve. Espera, sí, és duelo a muerte con cuchillos. Vale, fem una cosa. No. Pel poder que m'ha donat la realització, avui ho farem més llarg. Vale, va. Vinga, Avui foli. és un dia especial. Va, Vale, foli. va. I acabarem tot el joc. Va. Duelo a Vinga, muerte va. és Yu Yu Hakusho, que tu has vist Hunter x Hunter? Sí. Pues és la sèrie que va fer abans la Ah. autora, es diu, en Sí. mangaka, Sí. femenina, és mangaka Mangaka. igual, no? Pues això. Mangaquesa. Mangakesa. Oh! Anava a dir Detectiu Conan. Sèrie més greu que Chin-Chan n'hi ha poques, No, ja. No n'hi ha cap. A mi me segueix fent moltíssima gràcia. O sigui, ara me poso És un capítol molt de forta, Chin-Chan tio. i ploro, Xinxan, tia. Desè. Bé, Ai, Dios. això L'hem no sé què escoltat, és. l'hem escoltat. Això és Això One ho hem Piece, no? escoltat? No, no crec que se m'oblidi això. Això què? Això no ho sé. Sí, Sakura, la caçadora de cartes. Ah. Sakura? No. Ai. Ah, no, Jana, la lladra kamikaze. Estimat. Era una d'estes que van fer com La un lladra temps. kamikaze. La lladra kamikaze. Ja està aquí, ja arriba l'Arale. Oh, que bé. Què collons són els gatxans? Déu És que sap, no- Déu sap. Déu sap. Sí. Dia tan radiant. Qui domina el rebot domina el partit. Oh! És... Vale. Slam Dunk! Sí. Buah! Per mi ja En si, este l'havien preparat. M'encanta Però no l'han posat. m'encanta Marc Zani cantant la cançó, però en tan poques ganes. En aquest dia tan radiant començo a Bueno, va. córrer per la Va, foli. ciutat. Marc Zani, doblar molt bé, però cantar, mamón. Li costa una miqueta, pobret meu. 13. Contra l'escum Ai, ha mare. de lluitar. Aquí ja m'estic perdent, Calla. Destruirà Ah! tot ho va Com me surt? del seu oncle James. És igual. La llei... Deu aquí. Uf, esta me l'he menjat, No. Esos son los... Sí, tío. Hosti. Los que ven como aliens, ¿no? Ah, Keroro. No. Hòstia. Uah, però d'això Vale, fa... és que aquí passa una cosa, que Que nosaltres això- som quasi més o menys de la mateixa generació, però va hi haure tota una generació anterior, Ah, que és la de- l'època... la de ma germana. Ta germana amb un cosí, que és la gent que ara Mon té germà. entre 30 i 40, fica-li. Mhm. Nosaltres entre 20 i 30, si vols, i ells entre 30 i 40. Que realment ells són qui van veure Bola de Drac. El que passa és que Bola de Drac la van repetir molt, però ells van veure una sèrie de sèries que nosaltres ja no vam veure tant, perquè simplement ja no les posàvem. Igual que One Piece, mon cosí, per exemple, o ta Ma germana, germana no la va enganxar tant. si l'han vist, però, Sí. però a la tele no, Ja. perquè ja l'enganxes tard, saps? Ja. Bueno, I- va, anem a continuar. Tranquil·la, que tenim temps avui. I esta no sé ni quina és, però bueno, perdoneu-me, 15. Jo l'havia... Ni idea.
La Candy. Sí, la Candy, claro. No, però és un anime, se diu Candy. Era la dimoni aquella. Hipersexual... Ah, no, vale, no. Qui era la dimoni hipersexual? L'amo, és l'amo. Uf, l'amo, esta era la cosa més sexualitzada que he vist mai. Mira que he vist anime. Ja, ja. Bueno, va. Vale. Sí, que se murió el Krilin otra vez. Vamos a buscar la bola esta para resucitarlo, ¿sabes? No, i Goku, pobret meu, tampoc pot parlar molt de morir-se, eh? No, o sigui, Goku és molt poderós, però neurones poques, eh? Ja. Sí. 17, mare meva. Sí, no recordo com se diu així tal qual esta sèrie. Com? Des d'Hermanes Sullivan o algo així es deia. És que això és molt antic, eh? Des de Sones de Sant Clair, I sí. això no ho he vist en ma vida. Això m'ho posàvem uns germans. 18è. Contra el terror i la maldat, hòstia, cogi sempre de lluitar. Això me sona molt també. Me menjo els pataques, però sé quina és. Mazinger Z! Hola, ja veus. És que això ho mirava amb un pare. Clar, sí. Sí. És que, mare Un pare meva, també. 19è. 19è. Bueno. Buah! Inspector Gadget. Inspector. Gadget. Ah, dic, merda, l'he liat. Dios, que bona. És que penseu que l'anime a TV3, diguéssim, a Catalunya, als 80 ja es passava, eh? Van apostar fort per l'anime. Sí. M'encanta que poses... Són les fabuloses tortugues ninja. Pues bueno, va. Bueno, pues haurem d'anar despedim despedint. el capítol d'avui especial. Bueno, podem fer un Anime. altre dia una continuació, perquè No, m'han no, quedat no, no. moltíssims. Mos falta el millor anime, el millor opening de la història de la humanitat, que és l'opening 5 de One Piece, per a mi. Bueno, doncs La meva humil un altre opinió. dia. I avui me n'anirem a més, va. Bueno, nois, mos veiem la setmana que ve, que tinguéssiu un bon cap de setmana. Igualment. Ferran, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres, Caterina també, com sempre, aquí al nostre costat. I vos deixem en los reis del rebot. Tan radiant, començo a córrer per la ciutat. El teu suport és molt important per mi, ja ho saps. I no sé per què, no ho sé de debò. Sento aquesta atracció per tu, de cop i volta.